Les dades d'atur consoliden la tendència a la baixa. A l'escala, l'atur baixa a l'abril amb 21 persones i segueix la tendència general de descens després de l'inici de la relaxació de les restriccions, sobretot en el sector de la restauració. Durant el quart mes de l'any, el país registra un total de 497.185 desocupats, que representen 8.715 aturats menys en comparació al mes de març. Al conjunt d'Espanya, l'atur es redueix en 39.012 persones aquest abril, però en comparació amb l'any passat hi ha 79.425 parats més, amb pràcticament 4 milions de persones desocupades. El govern valora aquestes dades amb moderat optimisme, però alerten d'un fort impacte de l'atur de llarga durada, que afecta més del 60% dels desocupats, en especial els joves i els majors de 45 anys. Enric Vinaixa, director general de Relacions Laborals. Les dades d'atur d'aquest mes d'abril ens fan pronunciar-nos amb un moderat optimisme que sembla confirmar una tendència que ja han posat de manifest en altres rodes de premsa de reducció de l'atur dels últims mesos. Segurament hi té a veure la propera finalització de l'estat d'alarma, les mesures restrictives que cada cop ho són menys, sigui per activitat o sigui per mobilitat, i l'avenç de la vacunació entenem que està dinamitzant l'economia i confiem que en l'esdevenidor més proper això es tradueixi en la reducció de l'atur i el creixement de l'ocupació. Pel que fa a les comarques de proximitat, la tendència ha estat la mateixa. A l'Alt Empordà hi ha un total de 10.036 aturats, 175 menys que el mes anterior. On s'han registrat millors dades ha estat a la Selva, on hi ha 264 persones que han trobat feina, o al Baix Empordà, on ho han fet 247. Pel que fa a municipis de proximitat a l'escala, les xifres també han millorat, però els valors d'atur continuen essent alts. Figueres tanca l'abril amb 4.489 aturats, Roses ho fa amb 1.317 i municipis com per exemple la Jonquera augmenten l'atur amb 5 persones, assolint una xifra total de 357. Aquestes xifres, però, no recullen els afectats per un expedient de regulació temporal. A Catalunya en són més de 136.000, tot i que 21.300 persones haurien sortit de l'ERTO en el darrer mes.